Per començar aquest ple, aquesta sessió extraordinària del ple de l'Ajuntament, amb motiu, com tenen a l'ordre del dia, aprovar la formalització de l'operació de préstec per un import de 12,7 milions d'euros que resulta de l'agrupació dels saldos pendents de préstecs formalitzats abans del 31 de desembre del 2018 a càrrec dels mecanismes del Fons de Finançament a Entitats Locals. Com va explicar el senyor Jerez a la comissió informativa, es tracta d'un tema sobrevingut a la hisenda municipal que requereix d'un acord de ple i per això d'aquesta convocatòria extraordinària. Per recordar els continguts tècnics d'aquesta operació, li donaré breument la paraula al senyor interventor, perquè com saben el senyor Jerez avui es troba fora de la ciutat. Punt. Això respon a un acord que va prendre en el mes de març la Comissió Delegada de Gobierno para Asuntos Económicos, que consistia, per raons que ignorem, suposo que de política financera doncs, estatal, l'agrupació de tots els préstecs que els ajuntaments, aquells que ho havien fet, tinguessin en el sí dels programes diversos que hi ha hagut del Fondo de Entidades Locales para la Financiación de los Ayuntamientos. En el cas nostre, això afectava una sèrie de préstecs. Alguns es varen concertar en el marc del Fons de Pago a Proveedores de l'any 2012 i 2013 i d'altres es van anar concertant al llarg dels últims anys en el marc del Fons d'Impulso Econòmic. En el moment en què es va fer aquesta operació, els saldos pendents, segons el Ministeri, que no segons nosaltres, eren, com ha dit l'alcalde, 12,7 milions d'euros. També és cert que aquest import que ens diu el Ministeri és en caràcter provisional, perquè evidentment el que anirem a refinançar és el que es degui realment en el moment de la signatura del préstec. Per tant, el que aprovem avui, perquè això es va anunciar el mes de març, però ens va arribar la notificació oficial el dia 9 d'aquest mes, i per això vam haver de córrer a la informativa a explicar-ho, el que es tracta és que abans del dia 22 hi hagués un ple, que és el que estem fent avui, per aprovar les condicions que ens venen marcades, aquí no hi ha res per la nostra part a negociar, que vol dir que tots aquests préstecs que ara tenim es convertiran en un nou préstec de 12,7 milions a concertar amb una entitat que ignorem, no sabem si serà el mateix ICO o a través d'algunes de les entitats bancàries del país, com fan habitualment. Això no ens ho han dit i encara no ho sabem. Aleshores, les condicions d'aquest préstec són un promig de les que teníem, per tant, ni perdem ni guanyem des del punt de vista financer. S'agafa l'edat del préstec més jove que hi havia, que era l'any 2028. Per tant, aquest préstec s'acabaran, alguns s'acabaven el 23, ara s'acabaran el 24, el 25, però han agafat l'última data, que és l'any 28, amb unes condicions, que és el tipus d'interès ponderat dels préstecs que anem a refinançar, que ha quedat amb un 1,049, quan els que teníem fins ara doncs, hi anaven des de l'1,311 al 0,870, etc. En definitiva, el que fem... hi haurà dos anys de carència, des d'ara fins al mes de juny de l'any 22 només pagarem interessos, a partir de l'any 22 fins a l'any 28 amortitzarem aquest préstec, no s'allarguen, sinó el que es fa és aquest promig, i en definitiva el que aprovem és aquesta operació que ens ve forçada amb caràcter obligatori, per tant aquí no tenim res a dir. Moltes gràcies, senyor interventor. Senyor Teixidor. Sí, per posicionar el nostre vot, en la comissió informativa vam votar a favor. Pensava que l'interès estava subvencionat. Ens abstindrem en aquest moment, tot i doncs, veure que l'opinió tècnica és favorable i que és una cosa favorable per l'Ajuntament, però la posició serà d'abstenció.
Per altra banda, i encara que no sigui segurament el moment, doncs tinc la necessitat de dir que malgrat que no és cap sorpresa per nosaltres, estan sent moments molt durs i esperem que en breu puguem debatre en aquest Ajuntament. De fet, ja hem fet la petició, malgrat que hi ha alguns aspectes formals que hem de resoldre, hem fet la petició per poder fer un ple extraordinari i que un Ajuntament d'una ciutat important com Mataró pugui fer un posicionament conjunt, si pot ser, a l'entorn d'aquesta sentència que tant de mal ens fa a nosaltres, però jo crec que a tota la societat i a tota la democràcia en general. Gràcies. Gràcies, senyor Teixidor. Doncs anem doncs a votar la proposta. Vots favorables a la mateixa. 12 del govern i la senyora 13 del govern i la senyora Sancho de Ciutadans. Abstencions. Els quatre regidors presents d'Esquerra. Doncs aprovada aquesta operació de refinançament d'alguns dels crèdits de l'Ajuntament, donem per acabada aquesta sessió. Que tingueu tots molt bon dia dins de les possibilitats.